sí. Va venir el Manolo HH, locutor de Radio Nacional, dirigia un programa que se emitía de matinada, de la noche al día. Coño, va venir allá al local dels Mensajeros de la Paz, donde está el Padre Ángel, el teléfono de la Esperanza. Jo estava fent allà un reportatge, unes preguntes, animant a la gent que estava allà començant a utilitzar els ordinadors. Els deia que això no era tan difícil, era fàcil, que era molt assequible, que era útil i que era divertit. Coño, va venir aquest Manolo, HH, oye, que et vindrem a buscar avui de matinada, vindrà a buscar-te un cotxe, que ens agradaria que vinguessis al meu programa. Vale? A les 3 de la matinada. Jo allà a casa, a les golfes de les descalces, esperant que arribés el xòfer, sí, cap a les 2 de la matinada, sona el timbre i es presenta el xòfer de Radio Nacional. I em porta a Prado del Rei. Quan arribo a Prado del Rei, em fan anar cap a una sala, ve el Manolo HH, i em diu que vol sortir abans o després que es levira.